L'àrea d'ocupació Mas Les Mates ja ha publicat aquest any 261 ofertes, però d'aquestes un 41% s'han quedat sense cobrir, en general en sectors com l'hostaleria, el lleure i el comerç. Amb la intenció de corregir aquest desequilibri laboral, l'Ajuntament d'Olot i l'Agència Dinàmic han impulsat l'Olot Talent, un pla per cercar professionals qualificats i integrar-los al teixit empresarial de la comarca. Aquest projecte de les demandes que ens han fet durant aquests darrers mesos, ja fa uns mesos, diferents empreses de la comarca i de la ciutat d'Olot, que ens demanaven necessitat de poder trobar fórmules per aconseguir que persones sobretot qualificades, tècnics intermitjos, que són els perfils més necessitats, doncs de quina manera podíem aconseguir que poguessin ocupar llocs de treball de la nostra ciutat. Escolta'm, que al final hi ha més vida que no solament la universitat, les carreres universitàries, sinó que també hi ha molta professionalització en sectors molt concrets, amb tècnics. La iniciativa es canalitzarà a través de l'empresa Lead to Change i amb la direcció de Xavier Marcet. La previsió és que el pla duri uns 3 mesos i que al setembre es pugui presentar el document amb les conclusions i accions que han de servir per corregir el desequilibri present al mercat laboral de la comarca. Què farem? Doncs parlarem amb els agents, nosaltres ja hem començat a treballar, hem començat a fer cerca sobre això i aleshores el que farem serà, diguem-ne, presentar doncs, hipòtesis de treball, farem també entrevistes especialitzades, sobretot amb algunes persones d'aquestes que coneixen molt bé el mercat de treball i aleshores el que farem serà nosaltres treballem per hipòtesi, presentarem una primera hipòtesi amb els diferents, diguem-ne, actors que hi ha, veurem exactament, diguem-ne, com és rebuda. El treball es farà amb empreses de tota la comarca amb un pressupost total de 15.000 euros.